180 graus. Aquest curs de fabricació digital hem fet una mica de teoria per veure i conèixer una mica què eren les màquines 3D i la talladora làser, i ara ja han començat doncs la pràctica. En la pràctica, clar, el disseny és més complicat i el que ens han facilitat són unes pàgines perquè nosaltres puguem baixar-nos els arxius i després sí poder-lo passar a lo que és ja el codi de la impressora per poder imprimir. Em vaig apuntar en aquest curs una mica per curiositat, perquè no havia fet mai un curs d'impressió 3D i per veure si podia veure una mica la possibilitat de portar-lo a l'escola, perquè a primària pensava que era una mica més difícil, però bueno, si pensem en algun projecte i després final fer la producció, pues sí que podria haver una possibilitat. La idea de apuntarme al curso era un poco conocer lo que es la impresión 3D y bueno, ver qué posibilidades hay para a la hora de tanto proyectos personales como aplicaciones en el aula. Así, para lo que sería secundaria, pues estoy todavía conociéndolo, pero bueno, desde lo que sería la cortadora láser sí que se ocurran algunas ideas que pueden ser aplicadas, o desde el ámbito de la impresión 3D, cómo llevar a cabo piezas o lo que serían trabajos que se hagan con geometría, pasarlos en programas de 2D para luego trabajarlo en 3D y materializarlos.